Per a crear usuaris en ClassDojo, el primer que hem de fer és entrar a la web. Un cop dins la web, si no estem registrats, ens inscriurem com a docents. Omplirem el formulari, acceptarem i ens inscriurem. Si ja estem inscrits, iniciarem sessió com a docent. Un cop dintre de la web de ClassDojo, el primer que hem de fer és crear una classe. Posarem el nom de la classe, el grau que estéssim impartint i podem decidir en qui compartim els punts. Creem la classe i una vegada creada el que hem de fer és afegir els alumnes. Els alumnes els podem afegir de dues maneres. Ho anem introduint el nom i el cognom de cada alumne. Quan els tinguéssim tots, posem guardar i ens queden adjudicats. O podem enganxar els noms des d'una llista que tinguéssim. Des de Word, copiem i enganxem o des d'Excel. Una vegada enganxats els noms, importem la llista. I ens queden tots els alumnes. Els alumnes els podem gestionar des de la pestanya d'estudiants. Si algun alumne se'ns ha duplicat, el podem esborrar clicant al nom de l'alumne i esborrant, eliminant l'alumne. Ja tenim introduïts els alumnes. Ara l'últim que ens faltaria fer seria introduir els pares. Per a introduir-los anem a invitar famílies i també ho podem fer de dues maneres. Una és descarregant els imprimibles, que ens donarà un codi que els pares hauran d'afegir a la seva app al telèfon, o col·locant el número de telèfon, invitant-los, els hi arribarà un enllaç al telèfon que entraran a la classe, o simplement posant el correu electrònic. També al correu electrònic els hi arribarà l'enllaç que clicant a dintre podran entrar a la classe. D'aquesta manera ja hem introduït totes les parts implicades dins del ClassDojo.